Gràcies, en part, a les colònies d'Arsèguel, a les colònies que s'organitzen des de l'Escola Folk. Estem immensament agraïts amb tota la feina que ha fet tot l'equip de l'Escola Folk. I mira, ha sorgit Orquestina Trama gràcies a tota aquesta feina. Apunteu-vos a les colònies, són meravelloses, coneixereu a gent increïble i a més, aprendreu música!